Té 100 anys i ha volgut que el seu sobre també compti dins l'urna. La Teresa Mauri tenia clar el seu vot i també que ella volia participar d'aquests comicis. Unes eleccions que ha viscut amb incredulitat. Vull dir que n'hem parlat molt a casa i tot això, i ella tenia molt clar el seu vot, però que no s'ha de creure en tot el que ha passat durant la història, doncs que pogués decidir això ara, no? I bàsicament això. Tampoc ha sigut molt fanàtica de la política, però sí que és veritat que bueno, tota la repressió que han passat la seva generació, que ja no en queden masses, doncs sí que té clar la seva ideologia respecte a aquest tema, sí. La Teresa ha arribat acompanyada dels seus nets, de qui no s'ha separat en cap moment, ni tan sols per posar la butlleta dins l'urna. Ha saludat alguns coneguts i ha marxat satisfeta d'haver pogut participar en aquesta jornada històrica. Capellà.